Hola, benvinguts. Com estan? Darreres entrevistes ja que els hi plantegem que ara aquestes eleccions que s'han de celebrar el proper diumenge. Avui ens acompanya, en primer terme, en Jordi Salvador, cap de llista d'Esquerra Republicana, la formació que ara fa 4 anys va obtenir els millors resultats a les eleccions generals. Amb ell farem aquesta primera conversa preparada tant per Canal Terres de l'Ebre i TAC12 per conèixer de més a prop les principals propostes d'aquelles formacions que es presenten en aquestes eleccions. Jordi Salvador, benvingut. Gràcies. Unes eleccions potser molt diferents. Ara dèiem que vostès són els que van treure els millors resultats a la circumscripció de Tarragona ara fa 4 anys. Molt diferents, no?, per les eleccions. Sí, primer un aclariment. Va ser la primera vegada que un partit independentista guanya unes eleccions generals. Mai s'havia guanyat unes eleccions generals i portem les dues últimes guanyades. Alguna cosa ens omple de joia, no? Sí, són especials perquè són anticipades. Nosaltres pensàvem que seria d'octubre, novembre, desembre, però quan estàs aquí has de jugar a la partida i ens toca remar. Vostè ho hagués fet? Imagina's que vostè té el poder de decisió que va tenir el senyor Sánchez i després d'unes municipals diu pim-pam, les convoco. Vostè ho hagués fet? En la seva lògica sí, perquè tindria problemes interns al propi partit després dels resultats que va tindre el partit del PSOE a la resta d'Espanya. Problemes interns i un desgast de 3 mesos que possiblement no li portaria millors resultats. Ara, des del punt de vista de la gent, se'n van quedar lleis importants per poder seguir-se tramitant. Dèiem diferents. Aquí hi ha elements que segurament fa 4 anys, no sé si coincidirà vostè amb el que li vaig dir, no hi eren una extrema dreta amb més presència, un Partit Popular amb més recorregut, un procés que està en un altre escenari. Podríem dir altres coses, eh? Sí i no. Diem que és diferent, d'acord, però la dreta extrema i l'extrema dreta sempre ha existit en aquest país, malauradament, perquè no hi ha una dreta homologable a una dreta liberal europea, com podíem tindre a Catalunya o podíem tindre al País Basc. Hem de recordar que Vox és una escissió del Partit Popular, estaven dintre i cobraven, molts càrrecs seus estaven dintre de les estructures del PP. És una dreta que sempre ha estat aquí, és una dreta dels que vam guanyar en el seu moment, i això no és cap novetat. El que sí que és una novetat és que puguin tornar a guanyar, a més, una dreta encara més desacomplexada. Com diria Rufián, és una dreta que està a les 4 de la matinada, ja manteneu la metàfora. I en quant al tema del procés, qui es pensa que això ha acabat és que no coneix Catalunya. En tot cas, estem en uns moments diferents, però aquí hi ha tota una població que és... Un altre escenari, eh? Sí, perdona, t'he interpretat malament. Sí, un altre escenari, però evidentment és un altre escenari de la mateixa causa, per dir-ho d'una altra manera clara. Por a una abstenció important? Per tot això el que hem dit, perquè venim d'unes municipals en què ja es va veure en segons quin tipus de vot cert cansament? Sí, evidentment que hi ha por a una abstenció, lògicament, però no la por pel que alguns es pensen, sinó que perquè el poder sempre és ocupat. Si no l'ocupes tu, si no l'ocupem la gent d'Esquerra Republicana, en el meu cas, l'ocuparan uns altres. I durant 4 anys patirem unes polítiques que, en el cas dels que sembla que poden ocupar aquest poder, crec que portaran molt de dolor, molt de dolor, ja no solament a Catalunya com a país, sinó a la seva gent. I a la seva gent no solament de Catalunya, sinó, jo diria, de tot l'Estat. Llavors, a vegades, 30 minuts per anar a votar. En l'opció que tu creguis, pots evitar que passem 4 anys molt malament. I crec que no m'equivoco quan dic molt malament. Aquí es plantegen, me pot contradir, òbviament, dos grans blocs. Un seria el PSOE més Sumar, Sumar Comuns Podem, i l'altre es planteja com Partit Popular si no té la majoria suficient, amb la crossa de Vox. Esquerra ha de tornar a entrar, com ara fa 4 anys, intentar condicionar aquest bloc, el primer que he dit? Si Esquerra no té altra possibilitat. Nosaltres som un partit independentista, som un partit sobiranista, volem guanyar la independència mitjançant un referèndum, i això es farà a Catalunya. Ara, no abandonarem mai cap front, ja sigui el front d'Europa o el front de Madrid. I a Madrid l'única cosa que tenim és tenim adversaris polítics i tenim enemics polítics, i dic enemics en tot el sentit de la paraula, perquè el Partit Popular i Vox són enemics de tot allò que nosaltres representem, de la Catalunya en nació, dels drets democràtics, dels drets de les dones, d'una manera d'entendre l'economia contra les classes populars. És tot,
és tot. Amb els adversaris polítics, l'única manera, ja que nosaltres no ens presentem a la resta de l'Estat, l'única manera que podem portar en aquesta partida d'escacs, que és la política, i nosaltres volem fer escac i mat, ja m'entén, millor, únic que ens permet un govern de PSOE i Sumar, que no és el nostre, és intentar condicionar les seves polítiques i portar l'aigua al nostre molí, des del punt de vista social i des del punt de vista nacional. Per la qual cosa, el vot útil, i aquí ja faig campanya pura i dura, el vot útil és poder... És l'expressió que més sento d'aquesta campanya, sí, bastantes, però aquesta... Perquè jo crec que tothom s'ho creu, quan ho diu. Jo crec, si ho dic, no és perquè sigui una frase que s'hagi de dir, sinó perquè crec que realment portar cap als nostres postulats és més fàcil fer-ho amb Sumar i amb el PSOE que fer-ho amb el PP i Vox, crec que és elemental. I amb això d'aquí estem. Jo te diria que el 90% de les lleis, de les bones lleis que s'han fet en aquest govern, porten els segell d'Esquerra Republicana. En aquest sentit, està satisfet del grau de pressió que s'ha pogut fer en aquests 4 anys perquè les decisions del PSOE anessin cap a una direcció? Estaria satisfet quan tinguem la independència i podem ser un país doncs, reconegut per tothom i que pugui relacionar-se amb tothom de tu a tu i d'igual a igual. Però dintre del marc de joc i dintre les possibilitats de 13 diputats, en un context de 350 diputats, jo crec que Esquerra Republicana ha treballat com a qui més, ha aconseguit com a qui més, i en aquest sentit sí que sí, estàs satisfet. Hem fet errors, com tothom, però Déu-n'hi-do que s'ha pogut condicionar aquest govern, i crec que no s'ha valorat prou. No s'ha valorat prou, però el que està clar, que els que hem fet coses han estat nosaltres. Està clar, doncs, el paper d'Esquerra si guanya aquest bloc. I si guanya l'altre? Quin haurà de ser el paper d'Esquerra? Si guanya l'altre, primer de tot, haurà sigut per errors de l'esquerra espanyola, lògicament, perquè si hagués fet d'Esquerra, que això és un altre bloc de preguntes, possiblement aquest bloc de PP-Vox no guanyaria mai. Però dit això, si és això, doncs, escolta, hem tingut escenaris pitjors. Esquerra Republicana té 92 anys d'història. I hem perdut una guerra, hem estat a l'exili, es van il·legalitzar les primeres eleccions democràtiques. A veure, estarem aquí, estarem al carrer, i som un partit que sempre estarem a la trinxera, no? En totes les trinxeres, la del carrer, la de Madrid, la d'Europa, la del Parlament de Catalunya, lògicament. Però això no s'acaba. El que passa és que serà més difícil. Més difícil perquè quan la dreta arriba al poder, i sobretot arriba l'extrema dreta, aquests no van en tonteries, van a cada divendres a un divendres de dolor. I això potser els hi falta a la gent d'Esquerra, els hi falta valentia, els hi falta valor per poder fer allò que els altres sí que fan i que tu no fas. Quines creu que són les grans assignatures pendents que l'administració de l'Estat té en aquests moments a la circumscripció de Tarragona? Quines serien aquelles assignatures pendents, per exemple, d'aquests 4 o 8 anys, amb allò que vostès segurament no han pogut condicionar? No? Quines són? Doncs, jo crec que si miréssim els debats de fa 4 anys, de 8 anys, de fa 12 anys, serien les mateixes. I això té noms i cognoms. Aquí ha governat el Partit Popular i el Partit Socialista, que a vegades alguns, i ara també Sumar, no? Alguns s'obliden que han estat governant. I ara diuen coses que diuen, no, i per què no les fes, no? Jo penso que hi ha una cosa que és essencial, no? És que el corredor del Mediterrani és famós. Jo no sóc enginyer, però crec que tothom entén que Àfrica i Europa han d'estar units pels principals ports del Mediterrani. Entre, ja no parlo de Catalunya, és que ni entre Almeria i Múrcia hi ha tren. És que el corredor del Mediterrani passa per Madrid. És que el primer AVE que va fer aquesta gent va ser Sevilla-Madrid. I si no hi ha aquest ferrocarril de mercaderies per l'interior i de passatgers per l'exterior, això no és un caprici, això són empreses, són inversions que no hem tingut, això és treball de qualitat, és lligat a l'I+D, és que és tot plegat. I això sí, l'energia, i el tema energètic que té l'altre, són els dos punts que fan que un país sigui industrialitzat i un país que no ho sigui. I això ho diu tothom, però aquí està el poder, no hi ha manera. I ho tornarem a portar una altra vegada, i ho tornarem a lluitar, però això, malauradament, això sí que fa independentistes, perquè dius, passen els anys i aquesta gent té una visió del model econòmic que afecta les persones del dia a dia, que és absolutament contrari al nostre. I llavors, malauradament, doncs, passen els anys i aquí estem reivindicant coses que tothom reivindica, però quan les pots fer no les fas, que és el que dèiem abans. La dreta extrema i l'extrema dreta, Catalunya la tenen d'un costat. De fet, crec que fins i tot els hi dona vots la catalanofòbia. Però els altres partits penso que haurien d'actuar amb una altra lògica que no han actuat.
No sé per què, m'imaginava que me tocaria els trens quan li deia les grans assignatures pendents, sí. però se m'ha deixat una, que és... Jo em pensava que també entraria Rodalies. Sí. El traspàs de Rodalies, es dona la circumstància que vostès podien estar condicionant a Madrid i que governen Catalunya, però tampoc s'ha avançat gaire aquí, no? És que dona a ser això, no? O sigui, estarien 13 diputats, i això, quan tu fas uns pressupostos generals de l'Estat, pues és com qui compra un pernil, compres l'oix i la compres la xapa. Evidentment que nosaltres no haguéssim agafat aquests pressupostos generals de l'Estat amb aquest percentatge d'increment de militarisme i la Casa Real, etcètera, no? Nosaltres ja vam tombar els pressupostos generals de l'Estat el 2019, eh? I vam tindre pressió de molta gent que per què els havíem tombat. Evidentment que el context era diferent, teníem presos a la presó, hi havia una sentència que havia condemnat els nostres líders de qualsevol altre partit a més de 100 anys de presó i el context era diferent. Però tenim 13 diputats, llavors aquí la responsabilitat la tenen els que tenen més. Rodalies, clar que s'ha de traspassar Rodalies, però també amb els diners, amb els 4.000 milions d'euros que això significa, perquè podem tindre moltes competències, però després les vagues dels treballadors les tenim aquí a Catalunya, perquè no tenim un finançament. I aquí també demano a les forces que reivindiquen que recordin que tenim un finançament que no permet o asfixia aquest país. A vegades tenim un estat que no solament no va a favor, sinó que va en contra, no? Però quan deia ferrocarril me refereix a tot, eh? Me refereix a la que crea riquesa, però també crea riquesa a les Rodalies, no? Que la gent es pugui desplaçar, que la gent pugui arribar a l'hora a treballar, que la gent sàpiga quan tornar a casa. I això també vol dir felicitat i també vol dir un país que funciona i un país que no funciona. I de les poques competències que l'Estat té íntegres, com pot ser aquesta o pot ser l'INSS, és que no funcionen. És que no funcionen, però és que van passant els anys i potser dintre de 4 anys, i doncs, segurament jo no estaré aquí, però hi haurà una altra persona d'Esquerra Republicana sentada aquí i potser li dirà el mateix. Per això, quan dic el vot útil és Esquerra Republicana per condicionar, és que potser, possiblement, si dels 48 diputats, potser si en tinguéssim molts més, doncs és més fàcil de dir, i si anéssim tots a una, que no anar tots a una. Això també és una altra cosa, perquè alguns anaven allà a bloquejar l'Estat. La qual cosa és una ingenuïtat, com la copa d'un pi, és no saber què és un estat. I no s'ha d'anar allà i s'ha de fer força, i potser més força, i si els diputats de la demarcació d'altres partits actuessin com un lobby tarragoní, també aniríem el mateix, però també seria més fàcil. Però fixi's una cosa, i crec que ho entendrà tothom. Nosaltres tenim cartells, els nostres diputats i candidats al Senat, a tots els pobles de la demarcació de Tarragona. Els altres són sucursalistes, posen cartells de la Yolanda Díaz, de la Abascal, del Sánchez i del Feijó. I això ja ho diu tot. No és una cosa significativa, és molt significativa que només posin 4 cartellets dels seus representants territorials, perquè no s'ho creuen. Perquè en el fons estan depenent d'unes polítiques que es dicten a 600 quilòmetres d'aquí, amb una mentalitat que en aquest cas de la indústria, doncs ja t'ho dic jo, si passa el corredor mediterrani per Madrid, doncs no has entès res. Ara ha fet referència al finançament. És el moment de tornar a replantejar això, posar-ho damunt de la taula? No sé en quina taula s'ha de posar, eh? Ja m'ho dirà vostè. Sí. I tractar ja seriosament que s'ha de millorar aquest finançament? Ho dic perquè en els últims anys l'aspecte finançament, òbviament, hi havia altres prioritats, va quedar en un segon terme. Bueno, aquest és un segon tema per esquiar el mogut, sempre que quedi, perquè nosaltres també tenim Esquerra Republicana al País Valencià, tot arreu, és que el finançament s'està asfixiant. I torna a ser, és que a vegades sembla que això sigui com un tema natural, no? O sigui, que és el cel com la pluja, o... Hi ha responsables polítics, es diu Partit Popular i es diu PSOE, que són els qui s'encarreguen, els qui poden canviar aquest finançament. Mentre no arribi el demà, que és la nostra independència en aquest cas, evidentment que lluitarem el màxim possible per intentar treure un millor finançament. I això està a la taula i està tot arreu. Per cert, la taula, la famosa taula de diàleg, que evidentment que no ha sigut és potser molt millor del que era si s'ho haguessin cregut els seus interlocutors, però una cosa molt important, per primer en la història, hi havia un govern amb una bandera roja i gualda i un altre govern amb la senyera. En un govern que estaven sentats el president Sánchez i la vicepresidenta Yolanda Díaz. Jo dic perquè quan votem aquí a persones que estan a un costat de la taula i l'altre costat estava el govern de la Generalitat de Catalunya i una part del govern de la Generalitat de Catalunya no va voler assistir. I això és una foto molt potent perquè trenca amb el relat que això és un problema de convivència. Que ridícul aquest relat aquí. És com si totes les societats tenen problemes de convivència i d'interessos, també a Espanya i també a França i també a tot arreu. Però hi ha un problema polític, clarament polític, entre dos sobiranies, dos governs, i allà s'han de solucionar coses molt importants. Si donéssim i ens ajudéssim més alguns, i ho dic clarament, i
portéssim premsa internacional i ens hem juntat els dos governs i hem pactat això, o estem en línies de pactar, o ens aixequem perquè no s'ha arribat a aquest acord i ens tornem a seure, doncs les coses potser aniran millor. Mentre, doncs, nosaltres no ens aixecarem perquè és una foto molt potent davant de tothom. Dit això, evidentment que tota la nostra pressió serà mentre pel dia a dia, mentre no arribi aquest demà, pel dia a dia, portar el millor per a la nostra gent. I també sense fer mal a la gent d'altres llocs. Això també és una cosa molt important, perquè jo no faig xantatge amb no votar l'SMI o no votar l'increment de pensions, al contrari. Si això s'ha incrementat és en gran part gràcies a Esquerra Republicana, i també, si ho pregunteu, us puc dir per què, no? Llavors, incrementar el finançament, doncs clar que el tenim damunt la taula, però torna a ser el mateix, és que hi ha noms i cognoms i estem en un estat que no és l'estat que va a favor, sinó que va en contra. Per això som com som i volem ser. Ara vostè parlava de pensions, se n'ha parlat bastant en aquesta campanya sí. electoral, entre altres coses, perquè també hi ha hagut algunes sí. anècdotes, entre cometes, al llarg sí. de la campanya. Sí. En aspecte de pensions i en aspectes més, ara toquem socials, sí. creu que en aquests últims 4 anys s'ha avançat suficientment? No, es pot avançar més, és una mica de decepció, però s'ha avançat coses. I també porten el segell d'Esquerra Republicana. Li diré un exemple, la indexació de les pensions al 8,5%, a l'IPC, és Esquerra Republicana. El pacte de Toledo 2017, i convido qualsevol espectador que ens pugui veure a que ho miri, no estaven indexades les pensions a l'IPC. I Esquerra Republicana va tombar aquell pacte de Toledo, el va tombar. I no és el mateix cobrar 0,25% quan estava el Partit Popular. Recordo que el PSOE les va congelar el 2010, és que a vegades doncs, algú es fa perdre la memòria, que indexar-les a l'IPC al 8,5%. Significa per una pensió mitjana passar de 2 o 6 euros al mes a passar més de 200 euros al mes. I això poca broma en la inflació que hi ha. Dit això, amb temes socials com la reforma laboral, també aquí sí que és una gran decepció. Una gran decepció. A veure, les lleis laborals no serveixen per crear ocupació, com es diu el relat. La prova està que la mateixa legislació laboral no és ja la mateixa atur a Euskadi que a Catalunya i que a Andalusia. Val, i és la mateixa legislació laboral. El que sí que fa la legislació laboral és protegir els treballadors. I durant 12 anys vam fer 3 vagues generals. Vam estar dient que es tenia de derogar les reformes laborals del 2010 i 2012. I això significa que no es pugui acomiadar per la cara, que les empreses no puguin marxar sense autorització administrativa, tenint beneficis, que tornin les subvencions a les empreses que poden marxar. Significa recuperar els salaris de tramitació, significa regular la subcontratació, que fa que empreses principals subroguin, per exemple, les cambreres de pis. I això no pot ser, perquè formen part de l'activitat essencial. Significa que no s'igualin les condicions laborals de l'empresa mare amb l'empresa subcontratada, en la qual cosa hi ha explotació. Significa que ha permès, inclús aquesta reforma laboral ha permès que les CTTs també puguin gestionar els fixos discontinus. Això és una autèntica... jo crec que és una oportunitat perduda. I l'esquerra, que no tenim capital, tenim credibilitat. Per això Esquerra Republicana va lluitar al màxim contra aquesta reforma laboral. I una altra cosa, es va furtar al Congreso dels Diputats el debat sobre la reforma laboral. Es va fer per real decret o llei sense que poguessin fer cap esmena. No van votar el Partit Socialista ni Sumar que es pogués fer una tramitació parlamentària i que Esquerra i Bildu, per exemple, posessin esmenes que, a més, sabien que millorarien la protecció laboral de les classes treballadores. I això és una espina clavada que tinc aquí. La tinc clavada, molt hondament clavada, perquè és allò que dèiem abans, no? L'esquerra, la dreta, quan arriba, serà un divendres de dolor cada vegada. Quan arriba l'esquerra, abans si ens han robat 10 llençols, en recuperem 3, que està bé recuperar 3, però és que hem de recuperar 10 i millorar 5 més. Això és el que jo entendria, i això seria realment l'antídot contra el PP i contra Vox. Canviem de tema. S'està a l'espera de la presentació de l'anomenat Pla de Protecció del Delta per part del Ministeri. Quines són, creu vostè, les principals característiques que hauria de tenir aquest pla? Però més important, ara que estem en eleccions i tornant a parlar d'allò que deia vostè dels abstencionistes, no? A veure, si guanya, qui pot ser que guanyi segons les enquestes, si no ho evitem des d'aquí, en tots els mitjans, perquè aquí ho podem evitar, perquè juga molt una gran partida a Catalunya, aquesta gent ja dic que està a favor del transvasament, per començar. I que ja està en fas de llançar litres d'aigua al mar,
amb una ignorància absoluta del que és el Delta de l'Ebre i el que significa l'aigua i els sediments que arriben al Delta de l'Ebre. El pla que ha fet la Generalitat, per exemple, de recuperar sediments, sorra del mar per portar-los, és bo. Però això és competència, recordo, estem fent un extra una altra vegada sense finançament per fer-ho, això és competència de l'Estat, el riu és competència de l'Estat. I el primer que hem de fer és aturar aquests. I una vegada aturar aquests és que una vegada per totes, i aquí fa 4 anys estàvem igual, que es donin compte que el Delta és vida, que el Delta és vida per un territori que és el més poc afavorit per les administracions com són les Terres de l'Ebre. I acabar amb el Delta de l'Ebre o no protegir el riu és anar contra el seu turisme, contra la gastronomia, contra l'agricultura, contra una zona que té un potencial enorme en tots els sentits i, en canvi, veu passar els trens de llarg, tornant al ferrocarril. Veu passar els trens de llarg i llavors allà no es pot instal·lar res. I llavors el futur torna a anar lligat a partits que no siguin sucursalistes. I dic sucursalistes amb el que significa ser sucursalistes de les polítiques econòmiques de Madrid. Uns, evidentment, com deia abans, no són adversaris polítics, són enemics polítics per coses com aquestes, que es volen carregar fins i tot el Delta, que per ells és llançar aigua al mar, que volen fer trasbassaments. I els altres és que, quan poden, i aquí agafo l'eslògan de Podemos, no? Si se puede. El problema, el que m'ha entristit a mi, és que podien i no han volgut. Han estat 4 anys i podien haver fet moltes més coses i no han volgut. I aquest és el meu dolor d'un partit que jo tenia molta esperança també perquè podíem haver anat junts en moltes coses. Espero que el 23 potser refaci la cosa, però ara mateix hi ha decepció. Delta, anem una miqueta més cap al nord, la Ribera de l'Ebre. Quan les nuclears marxin, què hem de fer perquè aquestes comarques no pateixin considerablement? De fet, la Generalitat ja ha fet algunes propostes. Vostè creu que també l'administració de l'Estat hauria de donar un cop de mà aquí? És que és competència seva. És que, aviam, nosaltres estem fent coses que no ens pertoca. Ens pertocaria si en tinguéssim un estat. L'energia i les nuclears són de dependència de l'Estat. I, evidentment, quan una zona ha sigut tan generosa o ha sigut tan... Sí, jo diria generosa, perquè les nuclears no les vol ningú. I aquí a la demarcació de Tarragona en tenim 4, una tancada, però que està allí, i 3 més. Després, aquesta generositat s'ha de retornar en un pla d'inversions que ja hauria d'estar fet i hauria de ser superior al de la Generalitat, perquè tenen molt més recursos que la Generalitat, perquè aquella zona d'allí no sigui un desert el dia que això passi, que possiblement passarà, si tot va com ha d'anar. I llavors... aquí demanem una vegada més, exigim una vegada més i demanem els vots una vegada més per defensar el territori, perquè si això no és així, si les polítiques es fan des d'un altre costat, no arribaran els diners per poder crear alternatives a quan marxin les nuclears que calen en aquest territori, que, com he dit abans, és dels més deixats de, jo diria, de tot l'Estat. Si ara vostè l'aritmètica que surt el diumenge li permet tornar a condicionar, no sé en quin nivell, però tornar a condicionar, què és el primer que voldria posar a la taula en Pi es prengui possessió? L'agost serà, suposo? El 17 d'agost, exactament. 2 dies de Sant Magí. Sí. Doncs el primer de tot és dir, aviam, senyors, hi ha una alternativa... Què vol dir que no els deixaran fer vacances aquest estiu, eh? Han li tallat, perdoni, perdó. No, segueixi, què vull dir, perdó. No, dic perquè el juliol eleccions, a l'agost presa de possessió, dic que enguany no hi ha vacances, eh? No, ja portem uns anys que, bueno, no vull queixar-me perquè seria indecent que ho faci, no? Però, bueno, sí. El que volia dir és que tant de bo puguem condicionar aquest govern, perquè si podem condicionar aquest govern segur que tindrem coses millors que si no les tenim, en tots els sentits, en tots els sentits, i crec que està demostrat, eh? Però si, evidentment, el tema més important és una de totes, que ningú s'oblidi que tenim l'amnistia i el referèndum que està aquí, que no deixarem de lluitar-lo, no ho hem deixat mai, i aquí està. Tenim també que, mentrestant, no arriba el dia de demà, que el guanyarem, algun dia el guanyarem, mentre no arriba el dia de demà, el dia d'avui també ens importa. El dia d'avui passa per, com dèiem abans, un finançament que faci que la gent no es tinguem protestant per el tema de l'educació, pel tema de la sanitat, perquè no tenim un finançament per poder complir amb les nostres transferències. Perquè, al fi i al cap, que ningú es pensa que si volguéssim... Hi havia vegades quan la gent protesta, i en raó, jo faria el mateix, i soc sindicalista, i faria el mateix, eh? Faria el mateix. Però hi ha una altra cosa, que si quan fas la mirada una mica més llarga, dius que amb els calés que hi ha, que és una partida econòmica finalista, perquè no tenim la caixa,
és que és normal que tinguem els bombers, que tinguem les policies, que tinguem tothom a fer manifestacions perquè el finançament és insuficient. Llavors, el tema del finançament, que d'una vegada per totes sigui suficient, això té d'estar damunt la taula, i el tema dels trens, tant rodalies com trens per crear riquesa també, i la taula, no, aquí no s'aixeca ningú d'aquesta taula. Aquesta taula ha de funcionar. I a veure si aquesta vegada ens ajuden els altres companys de partits independentistes i a veure si aquesta vegada pues ens sortim millor preparats. I això només ho podem fer des de Catalunya, eh? Això també s'ha de dir. Però amb 13 diputats que teníem, i espero que no els tornes a tindre i poder tindre força, potser podem fer, segur que podem fer alguna cosa més que si no els tenim. Això està claríssim. A veure com va això. Diumenge, vostès ara fa 4 anys van treure gairebé 100.000 vots a la circunscripció de Tarragona, el que va significar dos diputats. Amb unes eleccions al juliol, això costarà. Miri, hi ha una cosa que és important ja per animar aquests que diuen que millor no van, no? I que no volen perdre 30 minuts per anar a votar. Les enquestes de tothom diuen que el segon diputat d'Esquerra Republicana, i fins i tot la Victòria, passa, que si això passa, és un vot, és un escó que no traurà ni el Partit Popular o Vox. A les mans de la gent està que això passi i que puguem tornar a guanyar les eleccions i que hi hagi dos diputats i tres senadors, com tenim ara Esquerra Republicana, que penso que serà molt millor pel territori que si el té el Partit Popular o el té Vox. Jordi Salvador, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres una vegada més. En tots vostès, no marxin. Només 2 minutets i tornem a estar amb tots vostès.